escenes per reputar, escenes per oquidar. Això depèn de tu. Mira que estàs. Si jo fos son pare, ja les arreglaria jo. Però... Preciosa, dona'm el teu Instagram. Et convido a casa i veiem una pel·li? Vols anar al cine aquest vindrà? On vas, princesa? Regla. Si no volen que les violi, Que no vagin vestides així. Quin desgraciat, quina ràbia. Doncs mira, jo no em callo. Vaig a queixar-me. No, Joana, tia, no t'emmerdis. Si al final no servirà de res, les ties estem ben soles. Per intentar-ho, que no quedi. Hola, amb què puc ajudar? Doncs mira, la veritat és que no ho sé, però vull queixar del vostre cambrer, que ha faltat el respecte a unes companyes de la taula. Com? Doncs això, ha vist que són parella i es veu que no li agrada. Vés a saber què li passa a aquest tio. I ha començat a parlar-ne malament davant nostre. Mira, ho sento molt, però jo aquestes faltes de respecte no puc tolerar-les. I potser vosaltres no fareu res. I si no feu res, posaré una queixa a l'empresa. I si no feu res... Gràcies per la informació. Per davant, per davant. ja t'ho deia jo. Vale, pensa tranquil·lament. Ara. Mònica, pots vindre? Què vols, Mònica? Tinc molta feina. Doncs mira, Toni, que treballes molt bé, però que estàs despatxat. Què? Ja pots recollir les taules i te'n pots anar cap a casa. It is mind control.
més fred. Qui mal mor? Oi que t'ha vingut la regla? Si no volen que les violi, Que no vagin vestides així. No serveixes per res! This mind control. This mind control. This mind control. Si no s'acostuma malament i vingueu amb vosaltres. Ei, Maria, veus? Aquests no foten mai ni l'un. Es pensa que són les seves criades. O les seves mares. Doncs l'altre dia l'Àlex em va fer canviar de roba abans de sortir de casa. No vam arribar tard al cinema a mirar-la. Carell molt posat, no, l'Àlex? Doncs sí, i això va més. Ara abraço molt de tant en tant. He tingut que abordar les nostres converses. I el com... Ei, estem escalfant les pizzas. Ei, noia, estan escalfant les pizzas. escenes per recordar, escenes per oblidar. Això depèn de tu. Quan vam començar l'obra i vam veure que ho havíem de fer davant de tots els nostres companys, ens va donar por i ens va donar molta vergonya perquè pensàvem que s'anaven a riure de nosaltres, però quan vam acabar i vam escoltar que ens estaven aplaudint i que ens estaven dient que ho havíem fet molt bé, ens vam sentir molt bé. També jo crec que és un tema molt important del que hem parlat i també ens ho passàvem molt bé a les cametes. A mi m'ha agradat molt aquesta experiència, ja que a l'hora de sortir, com ha dit ella, ens vam sentir molt nerviosos, però a l'escoltar tots els aplaudiments que ens van fer els companys de segon, ens vam sentir especials i això ens va ajudar a treure la vergonya, perquè érem molt vergonyosos, i també ajuda a l'hora de fer presentacions a l'escola, doncs que ja ho he vist com normal. Jo crec que tothom estava com molt nerviós a l'hora de sortir, però quan vam sortir, doncs, la veritat, no sé si els meus companys es van sentir així, però jo em vaig oblidar de que hi havia públic i doncs, ho vaig fer com si estigués en un altre món. A mi m'agrada molt aquesta experiència, ja que potser és un tema que no es parla i a més hi havia gent potser que d'aquí no em portava bé amb la gent d'aquí, ja s'ha pogut millorar molt la nostra relació com a amics i també jo era molt vergonyosa i ara no em fa tanta vergonya i és molt bonica l'experiència i recomano a tothom que ho faci. I com ens agrada tant actuar, ha sigut superguai i esperem que es torni a repetir. La part que més ens ha agradat de la nostra obra ha sigut la baralla que n'hi ha entre ells dos, perquè la gent, després d'haver fet l'obra, ens va preguntar que si era una baralla de veritat. El dia de l'obra, molts de nosaltres estàvem una mica nerviosos, però vam mantenir la calma i doncs, vam aconseguir un bon resultat. A mi m'ha agradat molt perquè, com ha dit l'Aira, la baralla va ser com de veritat. A mi em va semblar molt xulo sortir a l'escenari, però sol que després em vaig ficar molt nerviosa perquè pensava que ho havia fet malament i això. Va estar molt guai perquè la baralla també, com ha dit
l'Eira i el Derek ha sigut la millor part perquè semblava que era de veritat i crec que ha agradat molt. Doncs jo crec que ens ha quedat molt bé i que com grup ens complementem bé entre tots. Jo no volia sortir a l'escenari. Per mi ha sigut una experiència molt important i una oportunitat i m'ha ensenyat a treure'm una mica la vergonya i tot m'ha agradat molt i ho tornaria a repetir. I jo crec que el que hem fet està molt bé. A mi m'ha agradat l'experiència de l'obra i ho tornaria a fer. A mi m'ha agradat molt el que hem fet, les pràctiques i tots, i crec que és una obra important i la tornaria a fer una altra vegada. A mi m'ha agradat l'escena i no el tornaria a fer.